Són les 9 i 33 minuts del matí, 2:15 de 10 del matí, en rigorós directe. Avui estem d'estrena de la nova temporada de Línia Directa amb l'alcaldessa. I és una estrena diferent a les fetes fins ara, perquè estrenem al setembre, quan normalment l'endegàvem a l'octubre. I perquè, a més, hem canviat d'horari, ja ho veieu, ara serà a 9:15 del matí. Això sí, aquest espai vol continuar amb el mateix esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania. I per això és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Molt contenta de retrobar-nos després de les vacances. Ens acomiadàvem l'anterior temporada desitjant molt bones vacances i a l'inici d'aquest nou curs espero i desitjo que les hàgiu aprofitat i aquí, disposats una vegada més a que la ciutadania ens truqui, ens pregunti i puguem parlar, si pot ser, per ràdio Santa Perpètua, doncs de manera directa amb totes aquelles persones que ens vulguin fer algun comentari, alguna aportació, alguna crítica, alguna felicitació, a la seva disposició. Doncs per això ja ho deia l'alcaldessa, que ella és imprescindible per una banda, però també són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Per tant, ja sabeu, aquesta temporada, ho hem anat dient al llarg d'aquesta setmana, donarem prioritat a aquelles preguntes que ens arribin a través del telèfon, del directe, del 93-574-1314, que ja ho veníem fent, perquè si ens trucàveu, evidentment, aquella pregunta passava per davant d'algunes altres que ens podien haver arribat. Però en aquesta ocasió volem donar-li encara més prioritat, perquè és que volem sentir veus i volem que això sigui una petita conversa, perquè a vegades surten dubtes, perquè feu una pregunta una mica més genèrica i necessitem saber exactament el punt d'on esteu parlant i amb una comunicació verbal és molt més fàcil. També donarem prioritat als àudios de WhatsApp, al 608-74-8018, perquè sabem que potser a aquestes hores del matí és difícil per alguns, però si ens envien el WhatsApp d'àudio és molt millor perquè feu vosaltres directament la vostra intervenció i no hi ha possibles interpretacions de com has escrit o què no has escrit. Ho feu vosaltres directament amb el to que vosaltres vulgueu. I també, això sí, podeu intervenir amb escrits al WhatsApp, al Facebook i al mail, però ja sabeu, donarem prioritat al telèfon del directe i als WhatsApps d'àudio. Volem escoltar la ciutadania. Exacte. Els volem sentir. Aquest és l'esperit, per tant, per qui anirem. No sabem què passarà avui, perquè amb aquest canvi d'horari, canvi de setembre, tampoc no hem pogut fer-li tota la publicitat que ens hagués agradat fer, però és que les vacances i festa major, doncs l'inici del curs escolar, tot ens ha agafat una mica així. Però encara i així tenim alguna persona que ja ens ha enviat un àudio de WhatsApp. Molt bé. Per tant, anem a escoltar el primer que ens ha arribat, podem dir que és la primera de la temporada, l'Elisabet. Buenos días, me gustaría que me informara sobre cuándo se inaugurará por fin la R8. Muchas gracias. Aquesta pregunta la té tothom, És la del milió. Elisabet, nosaltres també ho voldríem saber. A veure, el que sí, estem molt contents, i això també ja ho havíem comentat amb els finals de temporada en alguna ocasió, és que ara ja estem parlant de quin dia s'aturaran els trens, perquè ja tenim l'estació feta, perquè ens ha quedat molt bonica, realment. Jo ho he felicitat, però ho vull tornar a fer l'arquitecte, perquè ha sabut fer un projecte molt integrat amb l'entorn de la granja, i després de més de 20 anys, doncs, tenim la possibilitat de poder tenir aquest servei. Però és veritat, ara ja tenim l'estació, la veiem aquí, els trens continuen passant i no s'aturen, i per tant la pregunta, i més en aquests moments que ja hi ha molts joves que han començat a anar a la Universitat Autònoma, que, com hem dit tantes vegades, amb una parada de tren es trobaran allà en 4 o 5 minutets. En aquests moments, Elisabet, no ho sabem encara, tot i que ha d'estar al caure. Ha d'estar al caure. No sé si ho vam comentar en algun programa, doncs, que també, com que és una pregunta reiterada, s'havia fet. Ha sortit una nova normativa perquè l'obra està acabada, això està tot enllestit, però després hi ha un període de proves de seguretat que, evidentment, hi ha de ser. I aquest període de proves, amb una normativa anterior, no sé si era d'un o dos mesos. I som el primer municipi, fins al final hem anat així, amb una mica de pals a les rodes. La nostra estació serà la primera que s'ha d'aplicar la nova normativa, que tenen un marge fins a 6 mesos. Tot i així, de la data que ja es van acabar les obres fins ara, ja ha passat molt de temps. L'altre dia
Aquesta setmana hem estat a l'Alstom, que va venir la ministra de Transports, i allà també va venir el president de Renfe i la directora de Renfe, i, evidentment, la pregunta que ens fa l'Elisabet els hi vam fer amb ells. Fins i tot un periodista li va preguntar també directament a la ministra. Evidentment, la ministra aquesta dada concreta no la tenia, tot i que va dir que aviat. Però jo sí que li vaig preguntar directament i ens van dir que això està al despatx de DIF, això està a Madrid, i que s'estava agilitzant moltíssim i que ells esperaven, no tenien tampoc data concreta, Renfe, que són els que han construït l'estació, no tenien data concreta, però que ells comptaven que seria en aquests propers dies, setmanes. Per tant, Elisabet, nosaltres estem fent, vam enviar, just arribada aquesta visita de parlar amb la ministra, em van donar el telèfon de la persona que ho portava i vam enviar ràpidament un correu electrònic i esperem contesta. Tot i així, a mi m'hagués agradat que els nostres estudiants doncs, ja haguessin començat la universitat anant-hi amb tren, hauria estat una molt bona estrena, però bé, sigui quan sigui, ho serà igualment. I jo espero, Elisabet, tan aviat ho tinguem, no pateixis tu i totes les persones que ho estan esperant, que els nostres mitjans de comunicació donaran la notícia ràpidament i en farem difusió. Jo penso que està al caure, però no et puc dir data perquè no la tenim. Tant de bo tinguéssim ja la data, perquè estem aquí ja a l'espera de veure tota aquesta estació acabada i, a més, funcionant, perquè acabada està, el que passa que no l'hem pogut veure allò per dins, la majoria de persones, l'alcaldessa sí que l'ha pogut veure. Vam fer la visita d'obres i, a veure, no es veu massa més del que hi ha, però és una estació molt neta, molt agradable, molt... És acollidora. La veritat, no té res que dius, oh, no, però és molt neta, molt acollidora, i suposo que també ens la mirem amb tants bons ulls degut al temps i anys que fa que l'esperem. Però ha quedat molt bonica, molt bonica. Doncs recordem que aquest espai, aquest Línia Directa amb l'alcaldessa, també el podeu seguir en directe amb imatges a través del Facebook de la ràdio i el Facebook de l'Ajuntament. Mm. Per tant, si ens esteu escoltant i voleu fer alguna pregunta, ja sabeu, 93 574 13 14 és el telèfon del directe. I li anava a preguntar, és que tenim una altra intervenció, però li anava a preguntar a l'alcaldessa, perquè, clar, l'estació està acabada, però l'arranjament del camí de la Granja també va avançant. Penseu que és un projecte espectacular. I és, a veure, tots els projectes són una millora pel municipi, per tant, estem encantadíssims. Però aquest projecte també, el col·lectiu, el grup d'arquitectes que l'han fet, ja ens han fet alguna altra obra a Santa Perpètua, i són una gent que també se situen molt bé l'espai, integren el projecte amb l'entorn i la veritat que és un projecte molt xulo. I a més em fa molta il·lusió, a part de que quedarà molt ben endreçat, està molt ben pensat, perquè es té molt en compte també la supressió de barreres. Tenim aquí dalt l'Avinguda Girona, que ens cau quasi bé, és allò, com quasi bé mirar cap al Montseny, hi ha un desnivell molt, molt gran i això quedarà resolt. No amb la primera fase, perquè aquest projecte consta de 3-4 fases, però quedarà resolt i, per tant, es podrà accedir qualsevol persona, ja sigui gran, jove, amb algun tipus de dificultat, podrà accedir amb unes rampes que es faran. En aquests moments la fase que s'està fent, la fase 1, és l'arranjament de tot el camí. Ja vam canviar les lluminàries per LEDs, per tant ja el tenim molt més ben il·luminat. És l'aparcament que s'està fent, que va vinculat també a l'estació, i queda molt endreçat. L'espai queda molt, molt ben endreçat. Es té també en compte tot el tema de transport públic, que passa per mossèn Cinto Verdaguer, es fan alguns... Quedarà molt bonic, de veritat. Jo tinc moltes ganes de veure l'acabat, d'en tant en tant baixo, per anar allò, faig com els senyors i senyores jubilats que van a fent el seguiment de les obres, doncs d'en tant en tant baixo, perquè és un projecte d'aquells que, quan ho veus en planell, tens ganes ja de veure el fet, perquè penso que millorarà molt, moltíssim, tot el que és el nostre entorn de la Granja, que és un paratge, evidentment, que s'ho mereix, perquè és un espai únic, encantador, i calia fer-ho, i a més, bueno, quan ho vegi la ciutadania, penso que coincidiran amb mi, de que ha estat un projecte molt i molt encertat. Doncs esperem a veure'l també. Teníem un altre àudio que ens ha arribat al WhatsApp, és la Carol. Hola, buenos días, alcaldesa. Mi pregunta es sobre la plaza Bernat y Perpetua, que está en la avenida Mosén Jacinto Verdaguer, a la altura del número 1523. Hay un techo entre los bloques que pertenece a... Bueno, creemos que pertenece al ayuntamiento, que está muy mal. Este es un techo de lamas, de aluminio, que están todas rotas, donde se ponen palomas
Y bueno, es casi imposible pasar por debajo porque las cagadas caen como cada 5 minutos. Y aparte el peligro que supone tener las lamas en ese estado, porque en cualquier momento de aire o lo que sea se caen y pueden hacer daño a alguno. Entonces mi pregunta sería que si hay planificado hacer una reparación de ese techo. Gracias. Aquest tema no és nou, tampoc. Fa anys que en vam estar parlant. Jo, Carol, ara no voldria dir una cosa per altra i no em voldria equivocar, però jo quasi bé posaria la mà al foc que això és pertany a la comunitat. Aquí hi ha un bloc de pisos i tot el que és edificació pertany als veïns. Una altra cosa és que, com que és com un túnel que es passa de mossèn Cinto Verdaguer fins a la plaça Bernat i Perpètua, aquest pas pugui ser de concurrència pública, d'ús públic. I sempre que és una cosa privada d'ús públic, doncs de vegades s'arriben a acords amb l'Ajuntament. Segurament pot ser i passa l'escombriaire i l'escombra. Recordo també que se'ns va demanar d'il·luminar-lo una miqueta perquè en algun moment també hi havia hagut algun problema d'incivisme i es va estar mirant i no sé si finalment es va fer o no. Jo pràcticament posaria la mà al foc que això pertany a la comunitat. De totes maneres, li contestarem a la Carol, ara quan arribi l'Ajuntament ho preguntaré i li passarem tota la informació concreta i si cal, doncs ens asseurem i ho parlarem. Doncs aquesta és un tipus de pregunta, per exemple, que es pot fer en aquest espai, perquè a vegades no la gent et diu, però què li puc preguntar a l'alcaldessa? Clar Doncs que coses sí, d'aquestes, evidentment. aquest tipus de coses que a vegades és impossible veure perquè no tenim ulls a tot arreu. Per tant, és interessant. Ho recordem, 93 574 13 14, si voleu fer alguna pregunta. També ho recordem al WhatsApp, al 608 74 8018. També, si ens esteu, ja ho dèiem, si ens esteu seguint a través del Facebook, per exemple, i ens voleu fer arribar un missatge de Facebook, també ho podeu fer. Però diguem que és molt més ràpid i més àgil si ens truqueu al directe, si és possible, al 93 574 13 14. Ja aprofitem, mentre I no tant, ens arriben i tant, i aquestes tant. preguntes, nosaltres aprofitem, evidentment, per parlar amb l'alcaldessa, perquè venim d'una festa major, hem començat la nova temporada de la ràdio, el nou inici de curs escolar, i també comença, diguem, tota l'activitat i la voràgine també de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Sobretot, Estrella, perquè m'ho estan demanant i m'ho estan comentant i s'està esperant amb moltes ganes, i ho entenc, l'activitat de l'EMA, de tots els equipaments que tenim, on passen moltes coses, però sobretot moltes persones grans, la demanda de l'inici de les activitats als centres cívics. És una demanda que cada 2 per 3 m'ho comenten i això és manifesta, posa de manifest les ganes de la necessitat de relació que tenim les persones que durant tant temps ens hem vist privats de la mateixa. Per tant, ara a l'octubre comencen les activitats, podran anar a fer gimnàstica, podran anar a fer manualitats, podran, i sobretot, més enllà, el que em deia una senyora, si al final el que anem a fer és el de menys, és poder-nos trobar amb les amigues, poder anar a fer esmorzar o fer el talladet o petar la xerrada, perquè és com la nostra segona família. Per tant, jo en tinc moltes ganes també, segurament encara amb algunes mesures de seguretat que les hem de respectar, però que comencem a entrar una miqueta aquesta normalitat que és molt necessària perquè anímicament penso que ja totes les persones ho necessitem. I que la gent gran Ho ho necessita necessita molt. moltíssim, Han eh? estat uns campions, han patit moltíssim, al igual que les criatures, però sobretot ells, perquè malauradament les persones que ens han marxat, que haig de dir que ahir es va sumar un altre al nombre de persones que teníem, ara ja són 59, doncs han sigut bàsicament d'aquest sector d'edat, i vulguis que no, això també els impacta i els hi arriba moltíssim. Per tant, s'ho mereixen, intentarem fer-ho el millor possible, estar al seu costat i fer-los la vida una miqueta més agradable. Doncs anem a veure, perquè tenim una trucada en Home, molt directe. bé, molt bé, molt bé. És la Cristina. Cristina, hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Mira, Cristina. us estava escoltant i, com que comentava l'alcaldessa, les barreres Arquitectònica, sí. sí, sobre cadires de rodes Sí, i... sí. Pues clar, en el poble n'hi ha molts puestos on està el pas de peatons i n'hi ha les voreres de les aceres. N'hi ha algun projecte per arreglar això? Perquè n'hi ha molts passos de peatons que n'hi ha o el pòster de la llum,
o un arbre. Els postes de la llum són més complicats, Cristina, perquè no depenen de l'Ajuntament i són un pèl més complicats. Els arbres, home, els arbres sí que depenen de nosaltres, tot i que intentem doncs, no haver de tallar cap arbre per posar un pas de vianants. Tot i així, els passos de vianants, evidentment que han d'anar en uns llocs concrets de connectors, d'uns carrers amb altres, però també es poden anar 2 metres més amunt, 2 metres més avall. Tots els passos de vianants, teòricament, amb carrers relativament nous o amples o que s'ha refet la vorera, hauria de coincidir amb el rebaix de la vorera. Hauria de coincidir. Si n'hi ha alguns, Cristina, que tu tens detectats, jo t'agrairia que ens fessis arribar... A Vidal i Barraquer, perdona, eh? Sí, no, digues, digues. Jo tinc la peluqueria a Vidal i Barraquer. Sí? N'hi ha el pas de peatons entre que és baixada i resulta que la vorera de la cera no coincideix amb el pas de peatons, la gent gran li costa evidentment, moltíssim. Evidentment. Evidentment, Cristina, seguríssim. I això els hem d'anar arreglant. Per això et dic, tots els carrers nous que es fan, teòricament, tot ha de coincidir, rebaixos amb passos de vianants. Què ens passa? Doncs que encara tenim que hi està el pla d'inversions i ho anem fent paulatinament, perquè hi ha pobles, hi ha carrers, hi ha del casc antic, doncs que ja veieu que són plataforma única, i els hem d'anar fent tots perquè les voreres que hi ha no serveixen per res, més aviat és un perill, perquè la gent ha d'acabar caminant pel mig del carrer, i per tant ho hem d'anar fent plataforma única. I això ho anem fent paulatinament. Però el tema de passos, de rebaixos, amb passos de vianants, això ens és més fàcil de resoldre. Per tant, nosaltres anem fent revisió, però se'ns en poden escapar com aquest mateix que tu estàs dient en aquest moment. Jo t'agrairia, aquest ara, quan arribi, digue'm més o menys sobre quin número, Vidal i Barraquer, més número o menys 6. Cap a quin número? Número 6. 6, perfecte. Doncs ens el anirem a mirar, Cristina, i es mourà el pas de vianants. Bueno, n'hi ha diversos, eh? Amb el carrer aquest... Amb aquest mateix carrer. I així n'hi ha diversos. Perfecte, doncs diré que facin la revisió de tot el carrer. I es poden resituar alguns passos de vianants o es fan els rebaixos allà on pertoqui, que evidentment coincideixi. A veure, el poble és molt gran, hi ha molts quilòmetres... Que ho estan posant en el Facebook. Ja, però ja, quan bueno, arriba, on té que però... arribar, no estem fent res. Està clar, jo al Facebook, per exemple, no hi entro massa, Cristina, ja. Perquè prefereixo més que les persones es dirigeixin a nosaltres pels canals que toca. Per tant, ho estàs fent molt bé, t'ho agraeixo moltíssim, que ens ho facis arribar, ens podeu fer arribar una instància, ens podeu fer arribar un correu electrònic, ens podeu trucar, però el Facebook pues, no és la manera ja. De dir les coses perquè et pot arribar o no. Per tant, jo et felicito, t'agraeixo la trucada que ens has fet, revisarem aquest carrer i qualsevol altre que detectis, tens els canals per directes de comunicació o una trucada a alcaldia o una instància per tal de que els puguem anar fent aquests rebaixos perquè, evidentment, el que volem és una ciutat al màxim d'accessible possible i aquests comentaris, a part del que anem veient des de l'Ajuntament, els agraïm per tal de poder millorar en aquest sentit. Moltes gràcies, Cristina. Bueno, doncs que tingueu bon dia. Igualment, gràcies. I Cristina, els hi pots dir aquests del Facebook que ja ho has dit, trucat, que d'aquesta manera poden adreçar-se a ells amb altres qüestions que tinguin. Ja no. Espero que ens estigués escoltant. Sí, pot fer una mica de pedagogia la Cristina també, i tant que sí. I tant. Sí, perquè a més tenen el Facebook de l'Ajuntament i de la ràdio, també ho podien preguntar per aquí i no fer els comentaris que suposo que es referia, no?, a altres grups d'usuaris de Santa Bàrbara que fan el comentari en aquest Facebook de grup i no en els canals en els que pot arribar i poden tenir solució. Jo de vegades, i deixeu-me ara fer un impàs, però el tema de les xarxes socials, jo penso que són molt bones, tot el tema de noves tecnologies penso que és espectacular i en saber, jo en sé el que en sé, vull dir que la dimensió deu ser molt més gran, però hi ha moments que es poden tornar en contra i en contra de les persones. Alguna vegada he vist, perquè sí que he entrat i entro de tant en tant, que fins i tot s'acaben picabaralles i amb insults entre les pròpies persones que entren en aquests grups. Jo penso que podem fer la vida més còmoda, que només estem una vegada aquí, que intentem ser el màxim de feliços possibles, que no és molt fàcil darrere d'una pantalla escriure perquè des de l'anonimat, quasi anonimat, i de vegades perquè tampoc no s'identifiquen realment amb el nom de la persona que ho escriu, jo penso que siguem més positius, que intentem, i més ara, després d'aquesta pandèmia, mirar-nos als ulls, poguem-nos a tocar, parlar les coses cara a cara. El que tu deies al principi, Estrella, s'explica, però ara amb la Cristina mateix hem pogut preguntar, escolta'm, i a on, i com, i quan...
tenir una conversa amb les persones. Per tant, jo els demanaria això, que fossin... Primer, que utilitzessin els canals que toquen, perquè si realment l'objectiu és que se solucionin les coses, s'han de fer arribar on toca. I segona, doncs això, que s'utilitzin bé les xarxes, perquè si no poden ser molt contraproduents. I doncs, seguint amb el tema que plantejava la Cristina, jo estava pensant que conec algun altre més, doncs, ja passaré. Passa perquè... la llista, Estrella. Sí, sí, i diré més, que potser és el que ha passat aquí al carrer Vidal i Barraquer, sí, que han canviat de lloc, es van posar primer uns passos de vianants a un lloc i es va fer el rebaix, després es va veure que no funcionava, s'han canviat, però aquest rebaix no s'ha fet. És que amb aquests carrers així relativament nous o tan amples o de tanta afluència de gent, m'estranya que no coincideixin. Per tant, pot ser el que tu dius, l'explicació que acabes de donar. Que segurament estaven en un lloc, no funcionaven per la mobilitat, els van canviar i no es va fer el rebaix. Perquè inicialment, quan es fa el rebaix, es fa coincidir amb el pas de vianants. És allò una mica de sentit comú. Per tant, ho mirarem. Mirarem, farem llistat, si no... Sí, senyora. Convidem a la ciutadania que ens ho facin arribar. Cada carrer que els hi toqui amb ells, ens facin arribar aquest tipus d'informació. Alcaldessa, a nivell ja ajuntament, aquest any, per exemple, bueno, aquest any i mig que portem, s'han hagut de fer els plens de manera telemàtica. Continuarem en aquest format perquè encara no podem... A veure, l'altre dia ho vam estar comentant, d'entrada ja totes les reunions d'equip de govern, les reunions de grup, avui mateix tenim pacte de ciutat, és presencial, ho farem ja tot presencial. Quin dubte tenim amb el ple? Si, perquè ara ja ens podem reunir més de 10 persones, per tant, en aquest cas no hi ha cap problema per fer-lo. Jo personalment en tinc moltes ganes i la majoria de regidors i regidores també de fer-los presencials. No hi ha cap problema perquè ens podem reunir més de 10 persones, però ens quedava l'interrogant, i ara ho hem de mirar bé amb la nova normativa que ha sortit, els nous criteris, si s'han de mantenir distàncies. Si hem de mantenir distància entre l'un i l'altre, potser aquest encara l'haurem de fer virtual perquè no hi cabem tots a el que són les taules de regidors i regidores. Ahir mateix vaig estar en un acte a Barcelona i érem un centenar de persones, però encara hi havia una cadira buida entre una persona i l'altra. Per tant, si això ho hem de fer i ho hem d'aplicar a la sessió plenària, no podrem fer-lo presencial. Encara haurem d'esperar potser un mes més. Però si les distàncies... són correctes les que tenim actualment a la sala de plens, el més aviat possible, i si és aquest mes millor que l'altre, ja volem començar-los a fer presencials. I no, a veure, dic-lo de les distàncies perquè després tenim problemes, i això vosaltres ho sabeu millor que jo, en tot el tema de les càmeres, perquè com que el fem per streaming i la gent el poden veure, l'enfoc de les càmeres, tota la instal·lació, doncs, per poder-lo... que la ciutadania el vegi, no està adaptada. Si us ho movem, doncs ho desorganitzem tot. Per tant, no ens podem moure de les cadires on estem per la bona organització del ple, i si hem de mantenir la distància, aquest ple encara potser no podrà ser. Però, repeteixo, en tenim moltes ganes, i si pogués ser en públic, mantenint les distàncies i tot el que toqui, és el que trobem a faltar. És molt fred fer-ho des de l'Ajuntament, sol al despatx... bueno... Anava a dir, hem patit per moltes altres coses i això era el de menys, no? Però ho hem trobat molt a faltar, aquest tu a tu, les mirades, ho hem trobat molt a faltar. Per tant, en tenim moltes ganes i el més aviat que puguem els començarem a fer presencials. Doncs el que hem pogut fer presencial, després d'haver fet també nosaltres a la sala de plens, és aquest espai, aquest línia directa amb l'alcaldessa, que hem començat aquesta nova temporada amb aquest nou horari de 9:45. A més, amb un mes de setembre que no ho havíem fet mai. Per tant, bueno, hem tingut 3 preguntes que ens han adreçat. Estan podrem... molt bé per ser el primer dia. Clar, podrem respondre, a més, perquè a més hem sentit 3 veus diferents, que això ens agrada molt, i anirem veient, aviam, què és el que passa en els propers espais. Hem de donar les gràcies, com no. Volia felicitar, perquè tu has apuntat abans, quan parlàvem de les activitats a l'inici del curs, a tota la nostra canalla, joves, infants, que tornen a començar aquest nou curs, que de ben segur aquest dilluns anaven amb les seves motxilles i les seves bates noves cap al col·le, que tinguin molt bon curs, esperem i desitgem, doncs, que s'aprofiti, que puguem també normalitzar, doncs, aquests mesos i aquesta temporada tan dolenta que hem tingut, desitjar-los molt bon curs, i que de ben segur que tot anirà molt bé.
Doncs esperem que vagi molt bé el curs, la temporada, el curs també de l'Ajuntament i aquesta nova temporada de Línia Directa amb l'alcaldessa Isabel García. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bon dia a tothom. Línia Directa amb l'alcaldessa.